Benvinguts al podcast municipalista de l'ACM, una iniciativa que produeix la xarxa de comunicació local i on cada mes recollim reflexions i notícies del món local català. Aquest capítol el dediquem a parlar de serveis socials, del nou contracte programa que han signat el govern i les entitats municipalistes. Hem recollit les novetats principals amb un qüestionari i també en parlarem amb la vicepresidenta d'Atenció de les Persones, Mercè Bosch, que també és alcaldessa de Maçanet de Cabrenys. I tot plegat sense oblidar el més destacat de les darreres setmanes. Som-hi! Comencem parlant del nou contracte programa de serveis socials. La prestació de serveis socials és una de les tasques importants que fan ajuntaments i consells comarcals, i en els últims anys la demanda ha anat molt a l'alça, esperonada sobretot per la crisi de la pandèmia de la Covid-19. Gent que s'ha quedat sense feina, que han perdut casa seva, o senzillament gent que es va fent gran i vol viure la vellesa a la seva llar. Per ells i per molts altres era en realitat important posar al dia aquest contracte programa que defineix prioritats, serveis i sobretot finançament. I avui volem explicar el perquè d'aquesta importància. I per fer-ho, comptem amb la Sònia Oriola, que és tècnica de l'àrea d'atenció a les persones de l'Associació Catalana de Municipis. Què és el contracte programa de serveis socials i què regula? Es tracta d'un acord entre el govern i les entitats municipals que fixa les línies d'actuació i el finançament de la prestació de serveis socials que s'ofereixen des dels ajuntaments, en el cas de municipis de més de 20.000 habitants, o bé des dels consells comarcals. El contracte que s'ha signat ara, que és pels propers 4 anys, dona continuïtat al que va estar vigent entre 2016 i 2019 i que s'havia prorrogat pel context de la pandèmia. Durant aquest temps hi ha hagut un augment important de la demanda de serveis socials i per això era bàsic posar al dia prioritats i també finançament. A grans trets, la Generalitat es fa càrrec del 66% del cost dels equips bàsics i programes que ofereixen. L'altre 34% el financien els ens locals. Doncs bé, el contracte programa estableix que el govern aportarà aquesta vegada 1.408 milions d'euros. Són 76 milions i mig més només el 2022, un increment que ajudarà a falcar l'actual oferta. El problema és que la situació social ha canviat molt des del 2017. Es necessiten més professionals per atendre les noves situacions i els nous usuaris. I per tant, això ha implicat que necessitem més professionals. I això, amb el pressupost que fins ara teníem, doncs era inviable. Per tant, consolidar alguns professionals que s'han anat contractant durant aquest temps i que hi hagi una aportació econòmica per part de la Generalitat és important, perquè els serveis socials, malgrat són competència municipal o comarcal, val? Si els municipis no són superiors a 20.000 habitants, la Generalitat aporta el 66% i els ens locals el 34%. I, per tant, és important per consolidar serveis i per posar-ne de nous, com és en aquest cas d'aquest nou contracte programa. Quina mena de contractacions de personal es faran amb l'increment de pressupost? Són només treballadors socials? D'entrada, es consolidaran els llocs de feina de més de 400 treballadors de les àrees bàsiques que van incorporar-se per la crisi derivada de la pandèmia durant l'any passat. Però n'hi haurà més. En principi, la llei estableix que als serveis socials bàsics només hi ha treballadors socials i educadors, però les noves realitats demanen nous perfils i per això el contracte programa també preveu contractar psicòlegs i juristes. De fet, és una demanda dels mateixos treballadors de les àrees bàsiques. Fins ara, el servei social bàsic, que en diem nosaltres, només està composat per llei per treballadors socials i educadors. Però la demanda dels propis professionals és de dir, nosaltres no podem entomar totes les realitats que ens estan venint. I necessitem, per una banda, un perfil psicòleg, però una altra de les demandes era el perfil més jurídic, perquè cada vegada els serveis socials entomem més serveis i més competències que no en són pròpies com a tals i necessitem també d'assessorament i de suport i també de cara als usuaris. Cada vegada hi ha més desnonaments, no? Més talls de llum, més situacions greus i problemàtiques que cal també un assessorament a les famílies i als professionals per poder entomar aquesta situació. Pel que fa a serveis, el nou contracte programa inclou alguna novetat? Doncs sí, inclou una actuació nova en la lluita contra el sensellarisme. Els ajuntaments disposaran de suport tècnic per ajudar a trobar una llar aquells que no en tenen i fins i tot alguns podran començar a donar-los un nou ajut de 500 euros al mes que s'anirà implementant paulatinament. De moment començaran aquells que ja han estat al programa 360, que és un pilot d'ajuda a menors no acompanyats precisament
per accedir a l'habitatge i que ara s'integra al contracte programa. De sense llar, l'únic que hi havia a nivell de Catalunya, per entendre'ns, era el pacte aquell nacional que es va fer en el seu moment, però no hi havia cap, o sigui, els ens locals no tenien cap fitxa específica en el contracte programa per dur a terme això. L'únic que hi havia era, arrel de la Covid, i vam afegir una addenda per a aquelles situacions, sobretot, dels menors no acompanyats. Això s'ha consolidat i hem considerat aquest servei de sense llar com un servei bàsic. Això vol dir que els ajuntaments tindran un suport tècnic per fer acompanyament a les famílies, per la búsqueda d'habitatge, no? I per la búsqueda també d'inserció laboral, perquè evidentment ha d'anar acompanyat una cosa amb una altra. Però després hi ha un mòdul que s'ha fixat per famílies per cobrir les necessitats bàsiques. Això vol dir que els joves o les famílies que es troben en una situació de manca d'habitatge o d'infrahabitatge puguin tenir aquest ajut per buscar una vivenda de 500 euros al mes i que també cobreixi alguns serveis bàsics. Com està recollit el contracte al nou model de servei d'atenció de l'entorn domiciliari? Recollit i amb un increment de dotació. Aquest nou model, que ofereix una atenció social i de cura perquè les persones siguin autònomes i puguin desenvolupar el seu projecte vital on vulguin i com vulguin, millorarà els sous dels professionals que ho fan possible. Aquest 2022 passaran a cobrar 19 euros l'hora, fins ara eren poc més de 16, i està previst que en 4 anys arribin els 21 euros l'hora. Parlem, això sí, sempre de professionals. Cada vegada la gent necessita quedar-se o vol o decideix, no?, envellir casa seva, i per tant això vol dir que els serveis municipals, que és competència seva, han de dotar d'aquest servei. És important per dues coses. Un, perquè consolidem aquest servei i per tant se li dona un reforç. Primer és servei d'ajuda a domicili i ara li diem servei d'atenció integrada de l'entorn domiciliari, perquè va una mica més enllà. I això vol dir que si hem de fer aquest servei l'hem de fer amb qualitat. S'ha millorat una mica el preu hora del servei. 19 euros l'hora pel 2022 i arriba a 21 euros al 25. També es preveu en el nou contracte programa, que això també és nou i no hi era, tot el tema d'incorporar nous serveis de domòtica, detectors bàsicament de moviment i de fum. Aquells que es fiquen a la nevera per detectar si la persona ha obert la nevera durant 24 hores o no, perquè això detecta doncs, si s'ha aixecat, si no s'ha aixecat. Bueno, doncs algun d'aquests aspectes més domòtics i de seguiment també de salut mèdic, és a dir, que també puguem controlar doncs, això, si es prenen la medicació, bueno, tot aquest seguiment més individualitzat de la persona que ho necessita. Aquest contracte programa és un acord tancat fins a 2025? Què passa si el context canvia en aquests 4 anys? Doncs aquest és un dels canvis que s'han introduït respecte a l'anterior contracte programa, un criteri de seguiment i avaluació continuada. No és que abans no hi hagués cap marge de maniobra en absolut, però la pandèmia ens ha ensenyat a tots que cal ser més adaptables, molt adaptables en realitat, sobretot en qüestions tan i tan delicades i importants com ho és la prestació de serveis socials. Cada ens local tenia una comissió de seguiment de tot el contracte programa, però sí que és cert que com a entitats municipalistes potser això no ho teníem programat i, per tant, o perquè es plantejava un servei nou o perquè hi havia alguna cosa a destacar, fèiem reunions contínues, però sí que en aquest contracte programa s'ha ficat com a algo sine qua non. Bàsicament perquè la situació social és canviant cada dia. Igual ara la situació social de la Noguera és una i d'aquí 2 anys pot ser una altra, o el de la Cerdanya, no? Bueno, doncs ens pot passar que la Cerdanya ara estigui en una situació social més o menys estable, però que per alguna circumstància l'any que ve doncs això canviï, no? Per tant, són indicadors que també cal revisar. Les notícies. El municipalisme català veu necessari multiplicar la lluita contra l'emergència climàtica amb una transició cap a les energies renovables des del consens, la mirada territorial i la governança municipalista. Aquestes són les idees principals d'un debat que ha plegat les principals veus del món municipal del país i que ha abordat les implicacions del territori del nou decret llei 24/2021 d'acceleració del desplegament de les energies renovables aprovat pel govern català. En el marc d'aquest debat, el president de l'ACM, Lluís Soler, s'ha felicitat de la celeritat del nou decret llei que inclou les principals demandes de l'entitat municipalista, com ara minimitzar els impactes de l'acció climàtica. Tenim territoris fràgils i permeteu-me també pues, la llicència personal no, pues, que territoris fràgils com el Delta de l'Ebre pues, estan
encausats, com bé sap la consellera, estan encausats pues, amb la praxi d'intensificació de les accions derivades de la, del canvi climàtic. Per això, des de les nostres responsabilitats, des de les nostres funcions, hem de donar totes les eines al món local per a poder treballar amb el mínim impacte de l'acció climàtica. La consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Teresa Jordà, ha manifestat que la transició energètica és urgent i necessària per al nostre país. És una oportunitat per fer un model energètic propi de país, en el qual totes i tots ens hi sentim còmodes i ens el fem, evidentment, nostre. El que hem de fer és que la societat s'empoderi, que hi participi, que hi digui la seva, que se senti còmoda i que ho vegi i ho visqui com una oportunitat. I amb cohesió territorial, perquè volem caminar cap a un model energètic sostenible, com no pot ser d'altra manera, respectuós amb el territori, i volem fer-ho de manera acordada i cooperada amb el territori. Segons la representant de l'Associació de Micropobles de Catalunya, Maria Creuet, calen eines fàcils perquè els municipis s'impliquin en la implantació d'energies renovables partint de les necessitats energètiques que té i que li ofereix l'entorn. L'objectiu era que cada municipi hauria de saber quina és la necessitat energètica que té, no d'enllumenat públic, sinó de tot el municipi, empreses, ciutadans, administració, quina és la necessitat energètica que té. Un cop vist això, veure què li ofereix l'entorn, si té aigua i pot fer un petit salt d'aigua hidroelèctric, si té sol, que quasi tothom, si té vent, si té purins, té possibilitat de fer biomassa o té boscos i pot fer biogàs. I un cop ha vist què li ofereix l'entorn, saber si el que li ofereix l'entorn compensa les seves necessitats, si en necessita o si n'hi sobra. El nou decret llei preveu que els ajuntaments tinguin un paper actiu en el desplegament de les renovables i en els projectes que es presentin, i que hi hagi espais de concentració comarcal i mecanismes de coordinació supracomarcal amb representants del territori i promotors dels projectes per localitzar zones d'implantació preferent segons el tipus d'instal·lació. L'Associació Catalana de Municipis signa juntament amb la Federació de Municipis de Catalunya, les quatre diputacions, l'Ajuntament de Barcelona, el Departament d'Empresa i Coneixement i el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya el conveni de col·laboració per al desplegament de la finestra única empresarial i l'impuls de la Llei de Facilitació de l'Activitat Econòmica. L'objectiu del conveni també era estrènyer la col·laboració de totes les administracions i institucions signants per fer evolucionar el model d'aquesta eina en la línia que preveu la Llei 18/2020 de facilitació de l'activitat econòmica. A l'acte de signatura hi ha assistit el vicepresident de l'àrea de dinamització econòmica de l'ACM i alcalde de la Ràpita, Josep Caparrós, que ha assegurat que suposa facilitar les gestions a l'empresariat d'arreu del territori. A nivell de territori, tot el que és aproximar l'administració a l'empresariat és facilitar la vida a l'empresariat. Moltes vegades, per a fer gestions en administracions, per a desplaçar a la capital de comarca o a la capital de referència territorial, i amb la implementació de la finestreta única empresarial, l'empresariat del nostre país i dels nostres territoris podrà accedir de manera directa, de manera àgil, en la relació amb les administracions per facilitar i per agilitzar tots els tràmits. Durant el 2021, la finestreta única empresarial va sobrepassar els 500.000 expedients i es calcula que l'eliminació del temps d'espera per iniciar l'activitat empresarial comportarà una reducció estimada de costos de 38 milions d'euros l'any per a empresaris i autònoms un cop la llei estigui totalment desplegada. L'Hospitalet de Llobregat és el darrer municipi en unir-se a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques. S'hi va unir a finals de 2021. Només hi ha 6 ajuntaments catalans que no són socis de l'ACM. L'entitat ha esdevingut, sobretot en els darrers 20 anys, l'entitat municipalista que representa la pràctica totalitat dels ens locals catalans. A banda dels ajuntaments, l'ACM també compta amb els 41 consells comarcals catalans com a socis i les 4 diputacions provincials. També s'hi ha de sumar 29 entitats municipals descentralitzades, 4 consorcis i 3 mancomunitats. I
l'Associació Catalana de Municipis celebra el segon debat municipalista per tractar la llei 20/2021 de mesures urgents per a la reducció de la temporalitat a l'ocupació pública. El primer va tenir lloc l'octubre passat i en aquesta ocasió més de 300 persones d'administracions locals catalanes l'han seguit de forma telemàtica. El debat l'ha inaugurat el cap de l'àrea de formació, programes i publicacions de l'ACM, Francesc Iglesias, i han participat nombrosos experts en la qüestió, com el doctor Xavier Voltaina, directiu públic de la Diputació de Barcelona i professor d'Estudis de Dret i Ciència Política de la UOC, o la doctora Josefa Cantero, professora de Dret Administratiu de la Universitat Castilla-La Mancha, entre altres experts. L'entrevista. Parlem amb l'alcaldessa de Maçanet de Cabrenys i parlem sobretot amb la seva condició de vicepresidenta d'Atenció a les Persones a l'Associació Catalana de Municipis, l'ACM. El motiu no pas cap altre que el contracte programa de serveis socials, una de les fites o un dels projectes principals d'aquest mandat en les seves àrees. Sigueu molt benvinguda, Mercè Bosch. Bon dia, moltíssimes gràcies. El contracte programa de serveis socials el presentava en l'obertura d'aquesta conversa com un dels temes fonamentals d'aquest mandat. És així? Ens el definiríeu? Bé, sí, és així perquè, bueno, és un eix estratègic que, bueno, ha de donar resposta, sobretot a l'atenció a les persones en situació de necessitat especial social, ha d'utilitzar recursos i de desenvolupar sistemes sostenibles de provisió de serveis socials, o sigui, ha de millorar realment la situació que tenim actualment, que ha vingut agreujada, sobretot per el tema de la Covid, també. Si ja hi havia una situació complicada a nivell social en el nostre país, doncs realment la Covid ha agreujat aquesta situació tant a nivell sanitari com social com econòmicament. I això repercuteix, doncs, en aquest contracte programa, que al final en aquest contracte programa ha de ser aquell paraigües que ajudi en els serveis socials, no?, a donar resposta a tota aquella gent amb necessitats. Doncs això es venia treballant ja des de fa molt de temps amb la Generalitat i les entitats municipalistes. Aquest contracte programa, hi havia un primer contracte programa que era 2016 i s'havien anat fent pròrrogues i també durant la Covid es van fer diverses addendes per realment modificar aquells punts, no?, que teníem més problemes per donar resposta a nivell social, i això ens ha portat, doncs, aquest 2021 a finalitzar aquest any, doncs, a arribar a un acord d'aquest nou contracte programa per tal de donar resposta durant aquests propers 4 anys. Entrem-hi una mica. Sempre hem parlat, sí, doncs, que bé, també una mica, bueno, haurem de fer millores i haurem d'anar parlant sobre realment en cada moment si respon a la situació social de cada moment d'aquests 4 anys. Podríem entrar una mica en el contracte programa nou, el d'aquest de 2022. Quins són els eixos estratègics principals? Quins són els principis rectors del mateix? Sobretot és el que dèiem, donar resposta a la gent des de la proximitat, d'acord, des dels seus municipis i les seves comarques. Donar resposta a aquella gent que té necessitats. Una de les dels temes que s'ha parlat més era el servei d'atenció domiciliària, perquè cada vegada estem en una societat, doncs, que volem donar resposta sobretot a la gent gran, d'acord, amb què vol, amb com vol viure i amb com vol acabar de viure, d'acord? I això, doncs, representa que aquesta atenció domiciliària ha d'augmentar i s'ha de fer en unes bones condicions. Realment, actualment, la tasca que desenvolupen la gent que fan aquests serveis, consideràvem, doncs, que no era realment el valor suficient que se li donava, i per això hem apostat molt cap aquí, també això, en donar resposta a totes aquelles necessitats, ja diguem, a nivell social, sigui doncs, de gent que viu en el carrer, doncs, de gent que necessiten ajuts econòmics, bueno, tot aquell tipus d'ajuts que han sorgit, sobretot també, ja us he dit, que s'han agreujat arrel de la Covid. I veiem que la situació social actual
doncs s'ha agreujat molt i hi ha molta més gent que demanda, demana serveis socials. Uh-huh. Entenc que, i des de l'Associació Catalana de Municipis és ben primordial, que s'ha de jugar sempre o s'ha de buscar perseguir la proximitat i malgrat sigui l'administració autonòmica qui en té la potestat, doncs des dels municipis és d'on s'ha de donar serveis com aquests. La proximitat dona que el ciutadà, a fi de comptes, se senti servit, ben acompanyat amb temes com els més necessaris, els que comentem a través d'aquest pla. Totalment d'acord. Al final, la primera resposta la rebem des dels propis municipis, d'acord? I això és el que hem de poder fer, donar aquesta resposta conjuntament, eh? Vull dir, la tasca ha de ser conjunta. Potser nosaltres som els que, bé, de més a prop, veiem més les necessitats i crec que és una feina que s'ha de fer conjunta amb Generalitat i amb el municipalisme per tal de poder donar una bona resposta al ciutadà. Jo crec que és una feina que ha de ser conjunta. Des dels municipis hi havia demandes al respecte. Quines concrecions hi ha amb el nou pla a les demandes que hi havia des d'arran de terra, des dels municipis? Per al municipalisme, sobretot, era donar més pes i rellevància en aquest contracte programa per donar una millor qualitat de serveis, replantejar polítiques socials directament en els municipis, una revisió d'aquest finançament també, d'acord, perquè al final els municipis cada vegada, com que donem més serveis, doncs també tenim més necessitat de finançament en aquest sentit, d'acord? És el que us dic, com que som la primera base que es troba la gent, doncs hem de donar aquest servei directament. Llavors, també estudiar els costos dels diferents serveis que s'incluïen en aquest contracte programa, realment perquè el finançament sigui equitatiu o sigui proporcional a les necessitats que té el municipalisme, sobretot a la revisió de preus del servei d'ajuda a domicili, és el que us comentava abans, dotar realment aquests serveis socials de més professionals i més recursos, protecció de la infància i adolescents amb risc, polítiques actives d'ocupació, tot això, el desplegament del pla estratègic de serveis socials, totes aquestes tasques doncs, que ens ajudaran a que el municipalisme pugui donar millor resposta a la ciutadania, d'acord? Perquè és el que us dic, som els primers que hem de donar resposta al ciutadà i amb l'ajuda de la Generalitat i dels diversos departaments doncs, poder donar una bona assistència a la gent. Ho has citat ara en aquesta explicació, el Pla Estratègic de Serveis Socials. Volia preguntar específicament sobre aquest pla estratègic que entenc que seria com una de les primeres concrecions o el pla a través del qual es puguin fer efectives aquelles línies estratègiques del pla director, oi? Totalment d'acord. És això, és buscar aquelles estratègies que a més puguin donar resposta a aquesta necessitat de serveis socials. I el que comentem, des de finançament, des d'això, des de major nombre de professionals, des de que cadascun d'aquests professionals tinguin unes tasques concretes i puguin donar millor resposta als ciutadans també, i sobretot el tema d'abordar socialment, el món social té molts ventalls, no? Que diguem, vull dir, no és només una necessitat econòmica de molta gent, no? Sinó que hi ha moltes altres necessitats, des de lo que diguem, des de l'adolescència, des de la infància, des de les dones, des de això, necessitats d'ocupació, amb la qual el ventall és molt extens i s'ha de treballar molt bé amb aquest pla estratègic de cap on ha d'anar tot això. Finalment, ja per completar aquesta breu conversa, els alcaldes, regidors o gent vinculada amb el món municipalista que ens estiguin escoltant, què els diria o per què els diria per al que servirà aquest pla estratègic que comentàvem? Com a eina de futur, amb què els ajudarà als alcaldes, regidors, etcètera? Aquest pla estratègic, que és el que estem dient, ha de ser aquella eina que ha de donar millor resposta per poder satisfer les necessitats dels nostres ciutadans a nivell social. D'acord? I el que demanaria jo al municipalisme doncs, és que treballem tots conjuntament, que nosaltres els representem, però que necessitem saber les demandes que té cadascun dels municipis, perquè cadascun dels municipis tindrà coses diferents, problemàtiques diferents, però que es poden posar en comú, perquè en un moment donat doncs, donin resposta a altres municipis
que li sorgeix la mateixa demanda. Llavors, des del municipalisme i des de l'Associació Catalana de Municipis, el nostre servei és aquest. Donar la veu del municipalisme, però necessitem que aquest municipalisme ens doni aquelles necessitats que té per nosaltres traslladar-ho i per poder fer un treball conjunt entre entitats i Generalitat i poder donar una millor vida al nostre país. Mercè Bosch, alcaldessa de Maçanet de Cabrenys, alhora vicepresidenta d'Atenció a les Persones de l'ACM, de l'Associació Catalana de Municipis. Moltes gràcies per la seva atenció i que sigui realment i certament útil aquest contracte programa de serveis socials. Moltíssimes gràcies i realment aquesta és la tasca que volem desenvolupar, doncs que aquest realment pla estratègic doni resposta a totes aquelles necessitats socials que té el nostre país. Ha estat un plaer. Fins a la propera. Gràcies. Fins aquí el cinquè capítol del podcast municipalista, una producció de la xarxa de comunicació local amb participació d'Emun FM i Ràdio L'Escala. Fins al mes vinent.